Benvinguts al Minut de la Terra. Per veure-hi bé, els ulls han de tenir una forma concreta. Però avui en dia, la meitat de les criatures tenen els ulls massa allargats i en conseqüència veuen borrós. I avui en parlarem. Els nadons solen néixer amb els ulls més curts, però al créixer es van allargant i les lents i la retina es van allunyant més i més. Quan arriben cap als 6 anys d'edat, els ulls solen tenir la llargada correcta per enfocar la llum des de les lents per formar una imatge ben definida a la retina. En aquest moment, el cervell envia una senyal als ulls perquè deixin de créixer, però des de fa unes dècades, a moltes criatures, més del 90% en alguns països, els ha seguit creixent els ulls més enllà d'aquest punt. A resultes d'això, en comptes de projectar la llum a la retina, les lents l'acaben projectant a un punt de l'ull més endavant d'aquesta, i des d'allà la llum es segueix propagant creant una imatge borrosa en comptes de nítida. Durant molts anys, s'ha cregut que això passava per culpa de les pantalles, o més concretament perquè les criatures passen més temps mirant coses a poca distància. Per veure, els ulls enfoquen òptimament a una distància mitjana. Per veure el que hi ha més lluny, els músculs han d'estirar les lents perquè projectin les imatges més enrere. I per veure les coses que queden més a prop, els músculs han de comprimir-les perquè les imatges es projectin més endavant. Els científics es preguntaven si els ulls creixen de més per ajustar el seu rang endarrere, per permetre veure coses des de més a prop nítidament sense cansar els músculs, sense poder enfocar correctament coses llunyanes independentment de quan els estiressis. Però amb el temps hem vist que les criatures que passaven més temps davant la pantalla no tenien la forma dels ulls més llargues que les que no. En comptes d'això, sembla que el culpable realment és l'hormona que porta la senyal de parar de créixer, o més concretament la falta d'aquesta. No està del tot clar el procés sencer de senyalització, però sabem que els nostres ulls s'han d'exposar a un nivell concret de llum per arribar a formar aquesta hormona. Les criatures d'avui passen prop de la meitat del temps a fora que els seus pares i no reben la llum que els seus ulls necessiten per crear suficients d'aquestes hormones per arribar a donar la senyal de parar de créixer a temps. En conseqüència, els glòbuls oculars segueixen creixent passant al punt òptim, creant una epidèmia de visions borroses de la qual no es veu sortida. Per sort, pots seguir veient els Minuts de la Terra mentre ho facis al sol. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.